Què passa, Nou vídeo. Mira qui estem aquí. Sabeu qui és? No. Com es diu? No us ho dirà. Jo us ho diré, es diu Frank, com jo. Què us anava a dir? Si heu entrat al vídeo aquest per al títol... Fatal. Fatal. On estem? Avui hem vingut al Caribou Do It Yourself. A què? A veure skate, aquí l'aniversari... Bueno, l'aniversari no, l'aniversari va ser al desembre, 9 anys, i avui fan el Carnestoltes. Anem a veure. Nati, què dius, Nat. Ara. Primo. Dan! A veure, aquí estem aquí, a veure. Atenció, l'Edu. Edu, on estem? A veure, explica. Bona tarda, estem aquí a la Caribou, gozándola. A la Caribou, no? Tu, això fot 9 anys, Pues sí, estem celebrant el 9è any aquí, tots junts. Que Al heavy. principi semblava dur, ningú s'ho creia, però... Quin vídeo. Sí, ha sortit. Tu, això està molt crescut, Flipareu ja de tot. Pero no duele, solo rascada. De lejos no se veía tan No, es que ¿sabes qué pasa? Que yo iba centrada, no sé, ir así, ¿sabes? Por las espaldas. Aquest és el bo. Así. Vale, Martín. Bueno, el tema de moguda és que tinc que pujar aquí a la ciutat. Em fot un pal que flipes, quin pal pujar a la ciutat. I m'he trobat això que està guapíssim. I això, que feien avui la festa aquesta. Ara el tema és, com ells fan el Carnestoltes, fan com una mena de competi, que han fet allà un vestri, que allà aquí fan un rei que el Barcelona que també està guapíssim, Wow! ¡Se mantiene vivo! ¡Para la lucha, No por vicio, sino por oficio. Claro, Gastón. ¡Aguanta! ¡Aquí estamos, chavales! ¡Aquí en el Caribou! ¡Aguanta! ¡Que viva el Caribou, chavales! ¡Y el espíritu! Vamos, Edu. ¡Vámonos! ¡Uy! Atenció, ojo que tenim aquí, Què passa, Què tal, com esteu? Tu, què fas amb això? Què és això? Això és un mecanisme en 2 rodes que gira el manillar i es pot fer coses. Jo en tenia una d'aquestes, tio, de fet el conec. Quants anys teníem quan tu em pots conèixer? I muntàvem BMX. No sé, però fa tranquil·lament que 8 anys. O 10. Inclús 10. O 10. Inclús Que 10. era un marrec i jo era un niñato. No, però tu eres el bo i jo el dolent. Ara han canviat els sons. Farem un truc, no? Fes-me alguna cosa, tio, dedica alguna a la penya, tio. Espera't aquí, al pla. A veure, va. Dan, Espera que calenti perquè acabo d'arribar. estàs fred, Oh, este crime flip. Dan. Creo que es como la salsa o... Vale, pero no te va a caer porque no hay algún brillo o algo. Vale, ya está. Aquí la moguda, aquesta gent van començar, pues, és que em fot molt de pal anar a buscar, sí, bueno, ja ho sabeu que em fot pal tot. Bueno, pal tot no, espera't, que això escolta'm fatal. La moguda és això que us deia, això van començar fa 9 anys aproximadament, que això era un descampat, el vam netejar, tinc vídeos d'això, però em fot molt de pal buscar-ho, ja ho saps. I van començar en un mòdul i a poc es van juntant i això és un do it yourself que se li diu.
que s'ho fan ells mateixos i munten ells mateixos i preparen ells mateixos. Jo crec que això als pobles no passa, o no ho sé, però aquí a la ciutat això és normal. Aquí en Mataró hi ha un parell d'escapeparks que és una puta merda. Sí, són una puta merda, i llavors la penya se busca la vida. I aquí se les ha anat l'olla, perquè han fet fins i tot una caseta d'arbre que anem a veure, recauden fons, doncs venen roba, feien històries de més, una tirolina, han fet de tot, anem a veure, tu veig. Look how long you have the root boy, you sweet girl flex. Time to have sex. Look how long you have Alec! Tres días, partidazo, colega. Vale? Vale. Què passa, Què fas? Pues estem venent aquestes samarretes. Hola! Mira. Del Caribú. Com va l'Anet? Són 20 euros i van per al projecte del Caribú. Molt bé. I allà qui fa el Liam? Per al projecte. Molt bé. Merci. A tope. ¿Qué dices? ¿Qué dices, Nai? ¿Cómo va? ¿Qué es esto de aquí? El tinglao. Què passa, Liam? Invenció del Pol. Què m'expliques, tio? Què fas? Què estàs Uns fent? mojitos. A veure com ho fas, Pum, això. pum. Aviam. Sopero. Pum. Me junge. Aquí pel company. Una mica més. Xaval, quina pinta té això. Pum. Amb productes naturals. Pum, sucre. Sucre. ¿Dónde están los panas? Touch. Ònica. I... Buah, xaval. Sifonazo. Molt bé. Tú te grabas, tío. Coses males solo. Com mola, tío, un poli gravant, Home, les proves han d'estar... Han d'estar a comissaria. Em fica al costat teu a gravar, saps? A pitjar-te el pla. Ja em sembla bé, Ah, no m'enfoca, merda. Qui guanya? Barça. Sempre. Oh! Tu, Jona, què fas, tio? Aquí arreglant una mica aquest pneumàtic. Això A veure més si que- podem. Això és que no passa, tio. No, això no passa, tio. Això no passa. Uah, tu, quin pa,
Tio, tenia això ja acabat, tio, m'he despedit tot, tio, no havia ficat el micro, no hi ha puto àudio, tio, m'ho he perdut tot. Tu, l'Ernesto, que és aquell, navega a pescar amb un Optimis. Flotes, tio, per 4. Res, que acabo aquest vídeo, si em deixa el senyor Gutenberg. Senyor Gutenberg, que si us ha agradat, ja sabeu, doneu-li like a aquestes merdes d'això, Carmanyola i de més. Ens veiem al proper vídeo, com serà, no ho sé, ni què. Espero que us hagi agradat, algo diferent, no? Aquí a la ciutat, algo hem fet. Senyor Gutenberg, què? ¿A qué huele eso? M'has manxat la càmera, Tu. Adéu,